Per què els blaus es tornen grocs? Un blau, conegut en científic com a hematoma, apareix quan ens fem una lesió a la pell, ja sigui per una caiguda o per colpejar-nos amb un objecte. Els vasos sanguinis propers a la superfície es trenquen i la sang alliberada s'acumula sota la pell, provocant l'hematoma. És natural que un hematoma canviï de color durant el procés de curació. Els blaus comencen sent vermells perquè la sang oxigenada s'acumula sota la pell. Aquest color vermell el dona l'hemoglobina, un component de la sang. Al cap de poc, aquesta sang comença a perdre l'oxigen i es torna d'un color més fosc, blau o morat. De 5 a 10 dies després de la lesió, el blau evoluciona cap a un to més groc o verd. El cos ha començat a descomposar l'hemoglobina en productes que donen aquesta coloració, com la bilirubina. A partir d'aquí, el blau anirà desapareixent de forma gradual, normalment en 2 setmanes. I si no marxa, empitjora o apareixen altres símptomes, recorda consultar amb una professional.